Aquest any farem una cosa diferent d'anys anteriors, que és presentar-vos tota la programació musical amb antelació. Això és una cosa que cada vegada ens demana més la gent. La gent vol planificar quins grups anirà a veure, a quin lloc els anirà a veure. No tenia gaire sentit el fet d'amagar els noms d'uns grups fins al darrer moment, noms que per altra banda doncs, tothom ja quan arribaven els dies que es repartia el programa ja tothom coneixia. Ens sembla que hem de fer les coses d'una altra manera i a més amb llistes de temes, amb facilitat per accedir-hi, que tothom doncs, pugui aproximar-se en aquests grups que ens vindran per festes ja durant tot l'estiu. Avui presentem la programació de música, una mica a grans trets, llavors ja farem públic aquesta setmana mateix tots els grups amb els noms i dates i hores, però per no fer-ho feixuc en direm una mica uns quants grups més representatius. Primer de tot, però us volia explicar una mica com funciona el fet de triar la música de festes, que no se sap massa i està bé saber-ho. Intervenen tres potes, bàsicament. Una és l'equip tècnic de festes i l'àrea de cultura, els que ens dediquem a programar música durant tot l'any que hi som. Hi ha també una entitat que en diem taula de música, és un grup de gent, voluntaris, que tenen a veure amb el món de la música, siguin músics o gent que per l'experiència i el bagatge han estat organitzant molts concerts. I el tercer grup que intervé i que en certa manera dona el vistiplau final és la comissió de festes. La comissió de festes té alguns membres que venen a la taula de músiques, però llavors és al final quan acabem equilibrant tots els escenaris i donant el vistiplau final. Bé, bueno, dit això, us explico. Procurem presentar una programació eclèctica que combini noms molt consagrats, tant del panorama musical català com podrien ser Ocas Grasses o els Mambo Jambo, com de la resta de l'Estat, si aquí tindríem Habitación Roja o Espencat. També grups no tan consagrats o artistes emergents i que són realment grups prometedors de l'actualitat musical, com poden ser Germà Negre, Animal, Uom, Moya Kalongo... Bé, ja dic que irem dient tots els grups, eh? Un altre aspecte que aquest any hem tingut molt en compte és el que podríem dir el segment de públic més jove. Hem procurat que cada dia hi hagi formacions d'aquestes que no te'ls vols prendre, que els joves de Girona o de Figueres diguin agafem el cotxe per anar a Olot, escoltar aquests grups. Parlo de grups com els que he dit, de Germà Negre, Animal, Espencat, Senyor Wilson, Ocas Grasses, una sèrie de grups que això d'etiquetes és lleig de posar, però que podríem etiquetar dintre el panorama més de grups per gent jove. Fem aproximadament uns 55 concerts, per tant, hi ha grups per triar. Anem des de Cançó d'autor, Miquel del Roig, Joan Guillem Roma, a formacions tribut de les més reconegudes del panorama, com poden ser els Abbey Road fent Beatles o els Smoking Stones fent Rolling Stones. Passem pel soul, pel rock, pel funk, pel reggae, copla, Dixieland... No els fem tots, però déu-n'hi-do els que arribem a tocar de grups. I també, ja per acabar, reforcem la franja horària de tarda-vespre. Ja aquests últims anys ho hem anat fent, i aquest any encara hi posem més accent, en aquest horari de vespre, abans d'anar a sopar, que la gent volta per Olot, i es pugui trobar grups, no els escenaris principals, perquè aquests els tenim ocupats fent les proves de so del que serà la nit, però sí a la tarda fent en petits espais, doncs hi haurà una mica de tot també. I em sembla que amb això queda tot clar. Explicar-vos que a través del Facebook i del Twitter de festes anirem publicant les llistes de reproducció que deia en Pep, hem creat una llista a Spotify i una llista al YouTube, on hi sortirà una mica el recull perquè tothom es pugui anar familiaritzant amb els grups, anar veient què hi ha, i també farem públic hores i llocs perquè tothom es pugui organitzar l'agenda una mica. Jo hi havia una cosa que m'havia passat sempre per les festes i que penso que hem d'insistir en aquesta comunicació de les llistes de reproducció, que descobries que grups que després estaven del tot consagrats, mateix recordo grups com Antònia Font o grups que havien arribat a ser molt i molt coneguts, et deien no, ja havien vingut per festes, i moltes vegades havien vingut per festes quan la gent encara no els reconeixia, no els coneixia. He de recordar
que la programació musical, gràcies al treball aquest que fa la taula de música i gràcies al saber fer a l'hora d'escollir grups, que després també la comissió de festes hi participa, ha estat reconeguda la nostra programació musical com la millor de Catalunya, i això és un mèrit, perquè a vegades la gent hi troba a faltar doncs un nom molt i molt conegut, que he de dir que això és difícil d'encabir-ho a les nostres festes, perquè tampoc tenim escenaris on col·locar grans grups. A la nostra plaça major doncs és una plaça major menor, deixeu-m'ho dir així, i el que tampoc volem és entrar en estadis i en llocs que haguessin de ser de pagament. Nosaltres pensem que la festa ha de ser en el centre, però realment quan agafa aquestes llistes de reproducció doncs descobreix, jo mateix que no he tingut l'oportunitat, de la qualitat dels grups que hi acabaran participant, que és molt i molt alta. En Jordi ha passat molt de puntetes, però hi ha sorpreses com 5 hores de rigui seguides en un dia, o aquesta música electrònica per joves un dia són 10 hores seguides de música electrònica, hi ha una marató, vull dir, hi haurà sorpreses per tots. Jo crec que aquest contrapunt que ha trobat, que hi trobarem des dels mariachis, passant per les sardanes fins a aquella música més electrònica i puntera, doncs trobarem per tots els gustos, que al final és el que pretenem. Els més consolidats són els de sempre, que són la plaça Major, el Firal i la plaça Camp d'en Mas, més o menys amb les línies d'estils que es feien cada any. Després hi ha espais que es creen i que desapareixen, que solen ser aquests espais més petits, que trobes en horari potser més de tarda, vespre, que són els que anomenàvem, o ens continuem dient, els peus de la font, perquè coincidien amb la font de l'Àngel o la font del Conill. Sí, n'hi ha que hi seran i n'hi ha que deixaran de ser-hi, però ha quedat tot prou ben informat. El Correbou tot just fa una setmana del resultat de la consulta, de fet el va fer just una setmana. Ahir a la nit va haver-hi reunió de la comissió de festes, molts dels quals els teniu aquí al costat, i va ser el punt principal, després de fer una repassada del programa, que és una cosa que acostumem a fer, el punt principal va ser aquest acte alternatiu. No sabem si aquest acte alternatiu el tindrem a punt ja per aquestes festes, que ja tenen el programa molt i molt tancat, o haurem d'esperar l'any que ve. Potser també seria un encert comptar amb l'opinió dels joves de la ciutat, sigui en forma d'aquestes comissions de delegats que tenen, a través d'algun consell o alguna cosa. Van sortir molt bones idees ahir, però encara les hem de fer madurar, i en tot cas, si trobem un acte alternatiu, haurà de ser un acte de qualitat que realment valgui la pena i que la ciutat l'incorpori ja com un acte important de les festes. No sabem segur si serem a temps aquest any o haurem de deixar pel que ve, però hi estem pensant.